La formació és una formació que es va crear fa, diria que uns 3 anys, més o menys, 3-4, amb el suport de l'Ajuntament i de la Unió Europea, amb un projecte europeu de què feien les ciutats contra l'homofòbia. I consisteix en un curs dedicat a formar als equips professionals de serveis d'atenció a persones amb dependència. Residències, centres de dia, servei d'ajuda a domicili. A partir d'aquí, és un mòdul d'un parell de dies on es treballa primer quina és la realitat de les persones LGTB, intentem apropar a la gent que treballa en aquests serveis com es pot sentir una persona gran, una dona lesbiana de 86 anys quan ha d'afrontar-se que arribarà a una residència i que es trobarà allà. Intentar que puguin entendre què suposa per a aquesta persona i també intentem donar eines perquè les persones que treballen en aquests serveis eines per poder evitar situacions d'homofòbia i de transfòbia i per veure com reaccionar davant d'aquestes situacions. I la formació, sobretot, va dirigida a professionals d'atenció directa, és a dir, a auxiliars, gent que es dedica al treball social, psicologia, infermeria, educació social, i la veritat és que està tenint bons resultats des del punt de vista que a vegades arriba gent a fer la formació amb la idea de jo he de fer la formació perquè m'obliguen, però jo crec que ja estic atenent bé a tothom i no faré diferències perquè una persona no sigui heterosexual, i que quan surten del curs i fan la valoració escrita després et trobes que la gent diu que la formació l'hauria de rebre tothom, que és molt important. Nosaltres contactem amb un servei, l'exemple perfecte és una residència, la residència decideix que sí que vol fer la formació a la gent que treballa a la residència. O sigui, no són persones individuals que estan escollint fer la formació, són persones que s'han vist amb la tessitura que han de fer la formació. I és gent que moltes vegades té la sensació que no és homòfoba, que no necessita més informació al respecte, que tractarà bé a tothom, que tal i qual, i després quan arriba tota la informació i comences a treballar tots els prejudicis i intentes parlar de tots aquests temes, moltes vegades resulta que la gent, la idea que té d'una persona trans és com molt esbiaixada, és molt irreal, i si parlem de persones intersexuals ja lo más. Durant la formació es fan servir molts exemples pràctics, però molts exemples d'històries que els que fem la formació ens anem trobant. Intentem també treballar amb casos pràctics que es troben les persones directament durant la seva praxi professional. Una de les formacions que vam fer va ser amb entitats tutelars. Vam parlar amb la Generalitat de fer una formació per entitats tutelars i venia una noia que necessitava suport perquè a la seva entitat tutelar teníem tutelada una persona amb discapacitat intel·lectual que era trans, que havia decidit operar-se, que havia accedit a l'operació i que durant tot aquest procés no havia tingut cap mena de suport. La realitat trans era una realitat realment molt llunyana per ella, i realment aquí nosaltres vam arribar potser una mica tard, perquè ella ja s'havia menjat tot ella sola i la persona amb discapacitat. La persona amb discapacitat s'havia operat, havia de fer una sèrie de coses, no les va fer, o sigui que l'operació es va anar al traste. Però sí que almenys la noia que treballava a l'entitat va sortir amb una sèrie d'informació sobre la realitat trans que no havia tingut mai i amb la idea que si necessitava suport tenia la Fundació i podia contactar amb nosaltres. Hi ha una guia didàctica que està
sembla que a la nostra web, no sé en quin apartat el tenim, sí que està també a la web de l'Ajuntament de Barcelona i és la guia que fan servir els docents que fan la formació. Aquesta guia la volem millorar, o sigui que aquest any 2014, bueno no, aquest any l'estem acabant de modificar per fer una versió més pràctica, i el material en principi que està a disposició de tothom és això. Després també fem servir un vídeo que està a la web de la Fundació, que és un vídeo amb testimonis de persones grans LGTB, que és el que fem servir durant la formació.